Continuen els passos pel desplegament de la xarxa europea Eurosenior. Avui s'ha celebrat al Consell Comarcal la segona reunió per endegar una experiència pilot a la comarca del Maresme. El projecte innovador i pioner vol crear un portal a internet per organitzar en xarxa totes les persones jubilades, al voltant dels 60 anys, que vulguin aportar els seus coneixements i conèixer què fan els altres per tal de crear sinergies. Un projecte innovador i pioner en el sentit que volem crear una organització sènior en xarxa que sigui capaç de donar respostes als reptes del segle XXI. O sigui, estem en una societat caracteritzada pel canvi i entenem que els sèniors, que són persones que estem pràcticament, es podrien dir, expulsades del treball remunerat per qüestions d'edat, la nostra capacitat intel·lectual i el nostre temps lliure el podem posar al servei de nosaltres mateixos i de tota la població. El portal a internet, actualment en construcció, vol esdevenir un punt de trobada tipus Facebook. Sota el lema Creixem tots en comunitat, la web farà possible una organització sènior moderna utilitzant la tecnologia del segle XXI.